Què tal? Molt bon vespre, amigues i amics de Ràdio Manresa, 95.8 de la FM, radiomanresa.cat, també a través dels vostres dispositius electrònics. Això és... Hola a tothom, què tal? Com estem? Un dia més aquí a Territori Vermell. Avui, vídeo especial, estarem a Ràdio Manresa comentant el partit juntament amb el Josep Vidal i l'Aleix i el Marc, així que res. Anem a preparar les coses, ja són les 6 de la tarda, direcció cap al nou Congost ja. A mi m'agrada anar bastant d'hora, la veritat, per rebre els jugadors. A vegades no rebo tots, perquè Retino Bassojan arriba més d'hora, però amb ganes que comenci aquesta nova experiència. I des d'aquí ja, abans d'arribar al pavelló, donar les gràcies a tant al Josep com tot el seu equip per la invitació. I res, anem a gaudir d'aquesta experiència que segur que serà molt top. Shoot for the score. Hey, if I had a penny for everyone doubted me, I'll make $1 million a month off a salary. Picture me rolling, go look at the gallery. I've been eating now, look at the calories. No, I've been out up on the road, trying to make it to my goals. Had a lot of friends in the past when I quit on me, had a fold. I remember being told, son, don't ever say it's sold. For the girls, for the cars, for the fame, for the riches, for the gold. Yeah, I've been chasing material things, I've been chasing my dreams. Stay close to the team, I don't ever need no reason to leave. Heard the birds in the trees, telling me shit is a breeze. As you can see, I do it with ease, wanna make it then believe. Bad time that I came through when I got one for the boy. Hey, now I'm finna ball out, step back, shoot for the score. Hey, one time for the one time, off rebound, I rebound. In the meantime, I stack up. Ràdio Manresa, el 95.8 FM, Cadena Ser. Molt bon vespre, amigues i amics de Ràdio Manresa, 95.8 de la FM, radiomanresa.cat, també a través dels vostres dispositius electrònics. I per parlar d'això i molt més, tenim el nostre analista tècnic, l'Aleix Cabré. Aleix, què tal? Molt bon vespre. Què tal? Molt bon vespre, Josep. També tenim a l'inalàmbric, el Marc Rivera. Marc, què tal? Bon vespre. Què tal, Josep? Bon vespre. Avui tenim com a convidat a una persona que ha engegat aquesta temporada, una proposta que gira sobre l'entorn de bàsquet Manresa. Ens referim a Territori Vermell i al seu creador, el Miquel Font. Miquel, encantat de tenir-te aquí amb nosaltres. Encantat d'estar aquí amb tots vosaltres, gràcies per convidar-me i res, a veure què ens espera el partit d'avui, Josep. Com ho veus? A veure, primer de tot, com va ser això de crear Territori Vermell? Doncs mira, bé realment perquè jo estava vinculat amb molts temes de webs, de solo bàsquet i d'altres relacionats amb el món del bàsquet, i tenia aquella espineta clavada un cop ho vaig deixar de fer alguna cosa pel Manresa, i em venia de gust iniciar un projecte que ho vaig començar just a mitjans de temporada passada, i mica en mica doncs bueno, ha anat creixent i mira, estem aquí. Han passat també moltes persones importants, tu, l'Aleix, ja heu passat per aquí, i la veritat que molt content de tot el suport que estic rebent per part de l'afició, per part de tothom qui està col·laborant, i aquí estem, seguint lluitant i donant tota informació del bàsquet Manresa. Home, ho dèiem abans de començar la Transmi, que és una currada el que fas, perquè sempre has de tenir lligats ja tots els propers convidats, ja no d'aquesta setmana vinent, que segur que ja ho tens lligat de fa unes setmanes, sinó de les properes, de 3 setmanes vistes, segurament. Sí, realment, Goita, ja ho tinc tot lligat aquesta temporada, no sé que es caigui ningú, però intento tenir-ho tot bastant preparat per això, perquè almenys tenir alguna cosa preparat que no es tombi a última setmana i que l'afició també pugui sentir totes aquestes veus de cara a aquesta prèvia dels partits. Molt bé, escolta, com veus el Manresa aquesta temporada? És una pregunta molt típica, però l'hem de fer sempre amb els convidats. Sí. No, jo la veritat que l'estic veient molt bé. Jo realment tenia els meus dubtes al principi de temporada perquè molts canvis, marxava Pedro, arribava Diego, molts canvis dintre l'equip, però la veritat que l'equip sempre hi ha partits que pots ficar una mica d'excepció, però realment el nivell que estem veient aquesta temporada del bàsquet Manresa és excepcional. Jo crec que
Per ficar una nota et diria un 9 i encara la temporada no ha acabat. Tenim encara a veure aquests play-offs si podem accedir. Tot passa per la victòria d'avui. Tot passa per la victòria d'avui, evidentment. Seguirem parlant amb tu, Miquel, en qualsevol moment del partit. Tens el micro obert per qualsevol comentari. Ho tenim obert. Sensacions, Miquel? Home, jo espero una victòria, veurem com comença el partit. Crec que el quintet titular és bo, el Preti no va ser ben renovat, crec que avui pot ser un dia bo seu i veurem, amb ganes que comenci, Josep. A veure, doncs està a punt de començar. De fregar el ple, pilota en l'aire, pilota per Baxi Manresa, pilota per Derrick. La deixa Martín en joc, l'obra per Derrick, el sense la jugada, 3, falla, però el rebot és per Boyan Massa, falla, però cap a dins també, 2-0 l'electrònic, pilota ja, el Rio Breogán, contraatac de Baxi Manresa, superi cap a Boyan Massa, una superesmaixada Boyan Massa. La deixa per Boyan Massa, llança a mitja distància, ha tocat Mianella, el llançament de Boyan Massa, la deixa altre cop per Superi, ara se la juga de 3, ara sí, el privilegiat de Mario Sainz Superi, però torna a intentar-ho, i ara sí, un altre triple del Breogán. De moment no estem fins amb el tema aquest que se'ns està atragantant, com deia l'Aleix, Miquel, el tema del defensa. Sí, la veritat que jo crec que el Manresa ha sortit millor, com dieu, que el dia de Granada, però sí que vol intentar anar massa ràpid, vol córrer massa i a vegades aquestes imprecisions les estem pagant, com aquest saque que hem vist d'Asmeu Traoré, així que bueno, veurem a veure si ho podem remuntar. Dani Pérez marca per Aranitovic, Dani Pérez no es desfà de Aranitovic, llança Steinbers de 3 perquè estava molt forçat, ha fallat, ha fet aigua, no ha tocat ni en ella i se'ns havia acabat la possessió i per tant el rebot que havia aconseguit Boyan Massa, la cistella, ha quedat invalidada. La gent aplaudeix a l'equip, anima l'equip perquè jo recordo l'any passat que també ens passava en aquests moments que hi havia partits que havíem fet un gran joc durant la temporada i ens passava això al final de la temporada, que no acaben de ser precisos i el talent el tenim com aquest any, vull dir, és qüestió de paciència i mica en mica jo crec que aniran sortint les coses. queixes del públic. És ja el Superi cap a Derrick Alston. Derrick intenta marcar Paràtic, Derrick intenta penetrar i s'emporta falta personal de... I Didi Gran, que fa el que vol, anota Didi Gran, més 18, i ara els àrbitres assenyalen falta en atac de Baxi Manresa. A l'interior per Sako, bona combinació perquè anoti 2 punts més, la passada de Sako cap a Nakic. El públic està bastant encès. Nova Sohan el primer, falla el primer de lliures, que és el 21 a 40 i les sensacions segueixen sense ser bones, Miquel. La veritat que gens bones. Jo crec que estem molt tots en defensa. Normalment és el que diem, estem arribant tard amb aquestes personals, estem deixant molt sol pivot, Torres està inflant allà sota, vull dir que no ens surten les coses. Potser venim amb aquest partit de Granada que potser no hem acabat de pair i estem una mica encara renqueantes, no? Que diríem, una mica així estranys. 3:45 per arribar al tercer Redding a l'interior per Boyan Massa. Quina llàstima no anava Boyan Massa en el contraatac, intercepta Redding, però finalment se la queda Touré i Redding li assenyalen falta personal fins la coina, falla Cameron Pant, però la falta personal han assenyalat Basca, donen la cistella. La deixa per Boyan Massa, la pilota Boyan Massa, recupera el Breogán,
De moment, partit per oblidar. Doncs carai, quin bany ens estan fent. Sí, Déu-n'hi-do. Sembla no tant, però el dia de Bilbao a casa seva també va ser una mica una cosa semblant. Ràpids, superi a l'interior per Bòdia Massa. Vinga, va, Bòdia, enganxet de Bòdia. Anota Bòdia Massa. Passa el 33-53. Pesadilla per arribar al descans. L'integrant la pilota. Deixa Ràpids a l'interior. Apa. Ràpids, precisament, anota Ràpids. La gent es queixava d'unes passes. Però hem de fer com un parcial, que no l'estem fent. Sí, hem de compartir algunes accions bones, intentar veure si podem encadenar algunes bones i veure si sortim d'aquí. No és una distància impossible, Miquel? A veure, està molt complicada la cosa. Sí que hem vist que el Manresa, a nivell d'actitud, l'hem vist més actiu, millor dintre la pista. Ara, són uns quants punts per remuntar. El que diu l'Aleix, a veure, res és impossible, i més coneixent aquest equip que ha fet potser no coses pitjor, però algunes bastant miraculoses. El seu marcador entre fins la carrera! Cameron Hunt, anota Cameron Hunt. Vinga, va, també ja tenim errades del Breogán. Pilota, Baxi Manresa, pilota per Derrick, de 3! Triple equívoc, triple Baxi! Ha penetrat ara Musa Sanya, ha fallat, ha tingut una errada en el tir, que no l'haurien d'haver tingut. I el Barça que guanya, marcat per Fermín López. Al minut 60 de partit, al quart d'hora. Musa, deixa per Derrick, Derrick se la juga de 3, se la juga de 3, anota de 3, bàsquet de Derrick Tyson. És l'últim moment que es vegi que encara podem arribar a recordar, pensar que podem arribar a ell. Ha picat molta pedra encara, però de moment hem anat remuntant el que dèiem abans, que estàvem a més de 30 i ara quasi hem reduït la meitat. Estàvem a 35, estem a 18. La meitat, mira, i ho tenim aquí. Ho estan revisant, Vale. No sé què deu estar fent el Gran Canària contra el Granada, perquè... Gran Canària, doncs mirarem el Barça a veure si segueix guanyant el seu partit. Ha guanyat 98-83. Cara, també, jo crec. Donar la cara almenys de l'equip i marxar amb bones sensacions per de cara al proper partit. Sí. Costarà acabar amb bones sensacions. Sí, ens quedaríem, Des de fa moltes jornades que estem a la zona de play-off, estaríem fora de la zona de play-off. Però bé, encara queda un queden 4 jornades. Derrota de Baxi Manresa, 93-104. És el moment d'acomiadar el nostre convidat, que avui no hem tingut sort, no hem pogut gaudir de la teva presència en victòria, però t'esperem la temporada que ve per trencar-la. Sí, i tant. La temporada que ve esperem tenir millor sort al partit que vingui i res, un plaer haver estat aquí amb tots vosaltres i la veritat que tot i no guanyar m'ho he passat molt bé aquí retransmetent el partit, així que per repetir. Què ens ha faltat per guanyar aquest partit, per treure-lo endavant, aquest partit? Sí, jo sobretot en els primers quarts, en el primer o el segon ens ha faltat una mica, a part d'aquest encert que comentàvem, jo crec que en algun moment no hem anat tan accelerats, no hem tingut tant el control del partit i sí que després, quan hem tornat del descans, l'hem sabut trobar, ens hem estabilitzat, però potser ja era, el que dèiem, massa tard per intentar buscar aquesta victòria. Miquel, moltíssimes gràcies, moltíssima sort i moltíssimes felicitats també per la pàgina de Territori Vermell, que la seguim cada setmana, l'Aleix, el Marc i jo, i molta sort en el futur. Ens veiem per aquí al Congost. Ens veiem per aquí al Congost i esperem que els propers partits aconseguim una victòria i seguim somiant amb el play-off. ¡Vamos!